Com va? Bé, primer de tot, antes de començar el que farem aquest vídeo, vos vull fer una proposta. Primer de tot, si arribam a 50.000 subscriptors, volem fer un vídeo molt especial. Ho deixo allà, perquè vos heu de subscriure i vos mostraré, bueno, quasi comencem en el projecte aquest, però és sorpresa. Ara tot depèn de vosaltres. Bé, avui vos mostraré el meu colomet, i llavors uns animals que he posat ara i vos explicaré un poc per què serveixen aquest tipus d'animals. Com va? Aquest colomet vos l'enseny perquè va néixer aquí i jo a poc, així de manera que ha anat nasquent i això, l'he anat agafant i això. I ara vos mostraré què fa. Bueno, aquí teniu el meu colomet. No. Aquí teniu el meu colomet. Això és una raça de jardí. I ara vos ensenyaré què ha après a fer. Puja. I se col·loca aquí. Aquí encara li he d'ensenyar un poc. Li he de dir com ho he de fer. Que se col·loca... aquí damunt. Aquesta encara li he d'ensenyar un poc, perquè encara no l'he après del tot. Però aquest de... Jo tinc que damunt la mà, que com veig aquí teniu les hores d'entrenament, perquè te repinya, no se'n dona compte i te repinya. Ell va aquí i faig així, li dic que pugi, puja. Molt bé. I això, pues, és el meu... Aquest colom va néixer aquí, va als jardins meus, i pots... No té gaire temps, no té sang, i té diferents colors. Té com un marron més... Només té una ploma amb aquest color i és de color marron. I aquí teniu la de color negre. Vale. Llavors agafaré un adult i vos ensenyaré. Vale? Vos ensenyaré un colom adult. Com veus té diferents taques, és blanc i negre. Llavors entenc uns altres que són negres, que ara vos l'ensenyaré també. I llavors és un adult quan té la cova. Aquesta cova serveix per... Això se diuen de jardí. Fan així, ara per que no li faig mal, fan així, i els seus depredadors, com que ataquen des de dalt, ja no les boben. Bueno. Puja. I ara pues ho tornem en el pare i la mare. Vinga. Com t'he dit, li he dit a la meva germana que sol ser mamà de llevar aquest colom. I efectivament... Ara. I ara el baixem. Bueno. Ja comença a pegar les seves primeres volades. Negre, com veus. I això és el plomissó. Això és la primera ploma que tenen aquests ocellets. Això també és de la mateixa raça que l'altra, però és de color negre i aquí té com un poquet de verd. Se diu el plomissó. Mireu, aquí tinc el pare. Bé. Aquí tinc el pare dels que vos he mostrat antes. I això va ser la primera que vaig tenir. Bueno, la que li vaig agafar més carinyo. Pues no t'enteo, tu, Com veus, és com el fill, també és escalador. Això és son pare. I també és escalador. Aquí en tenim un altre, que també és negre, i en tenc uns que són diferents, són molt diferents. Que són aquests. Com veus? Com veus? Tenen com un plomissons aquí i
això és per també pels depredadors que quan baixen no vegin la seva cara i no sabin què és. I res. Bueno, ara mos despedirem de... No té nom. Se mirarem si és nostra família, vos ho dic, i m'ajudeu a cercar-li nom. Ara, si el nombre no té nom, deixeu per comentaris quin tipus de color m'ha agradar més. Aquest, el negre o el de les clonxes aquí. Puja un poc. Bueno, doncs, ara mos despedirem d'ell i anirem a veure els cucs. Bueno, aquí, com veus, tenim, ara vos explicaré per què he posat això. Aquí de dins hi ha cucs vermells de Califòrnia. Això són els cucs de Califòrnia. Cucs vermells de Califòrnia. És una raça entre altres, però aquests cucs el que fan és ingerir això i ells ho fan com uns residus amb el menjar que li donen. Per exemple, això és poma. Aquí hi ha dos tipus d'ensalada, aquesta i aquesta. Se les hi pot donar bastantes coses. Si veig que vos agrada aquest tema, tenim per xerrar molt diferents temes d'això, perquè estaria bé i és una cosa bastant interessant. Heu sentit xerrar mai de sumus o de lixiviados de cuc? Bé, doncs, això, aquesta terra que veiem aquí, això, els sumus, que li queden un parell de processos, però això, els sumus, i aquí baix, encara no me n'han fet, solen posar lixiviats. Vale, com funciona això? Aquí baix té forats. Té forats i les cuques van ingerint aquest menjar que li anem posant i això, i a mesura que van ingerint tot això, també fan com un suc, que on ensenyaré un poc, després, i va aquí baix. I a part que quan fan tot aquest trull de fer sucs i això ho fan com una terra, que és aquesta, i això és a partir de matèria orgànica. Llavors, com ja vos he dit, hi ha diferents coses, n'hi ha que se poden donar i n'hi ha que no. Puc fer un altre vídeo, si està ben apoyat aquest, de que les pot donar, que no se les pot donar, que és bo donar-li de tant en quant i coses. I jo li trec aquest profit perquè aquests sucs que fan són bons per les plantes. I això, ara quan estigui ja descomposat, que encara queda molt, també és bo, aquesta terra és molt bona. I llavors també podem fer un vídeo fent aquestes lombricomposteres, que no sé com se diu en mallorquí exactament, que les he fetes jo, llavors he de ser professionals, però les he fetes jo. I res, i aquests sucs que fan s'han de mesclar amb aigua i això perquè són molt potents, són molt forts. Si tu les dones directe a la planta, podries matar-la. Així que ara anem a veure una botelleta que tinc de sucs. Mireu, això com veus són els sucs que fan. Això se dissol amb aigua, però si no seria molt potent. I ja està. Penseu que cada pic que si teniu cus o això, o vos agradaria posar cus i això, penseu que cada pic que toqueu els cus o això, voleu de fer les mans netes, sempre. El jabón millor. Bueno, jo me les faré netes del jabón. Bueno. Fins el vídeo d'avui. Au i doi! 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 Adeu!